Solters de Lleida, tornem a estar aquí. Bé, solters i la resta de la família. Bé, jo em referia als solters perquè són a ells els qui abordarem perquè s'embarquin amb nosaltres. Però tranquils, si els concursants no s'atreuen el suficient i al final no hi ha petó, Restaurant Resquitx de Golmés té preparat un sopar per avui mateix. Les presentamos un curioso y útil producto del que no podrán prescindir, Book VC. Pero ustedes se estarán preguntando, ¿dónde puedo adquirir mis Book VC? Aconsejelo a sus amigos, no sea el único en llevarlo. Amb la sabata també està bé. Va força bé xafats amb la sabata. Una miqueta així de vi blanc. I bé, ja tenim l'amanida de fromage. S'apreta per aquí. Ja ho sé, però on s'apreta, emprenyador. Pensava que no ho sabia. És que sempre igual, sempre es pensa que no se fotre res. Això sí, la primera, la mama sempre la primera, si es quiere. És ma mare, sisplau. Calçonassos, que ets un calçonassos. Tota la vida les faldes de ta mare. No li faig cas, mama. Ya no puedo sentirla a mi lado.